ballen danses al racó. Ara que els carrers estan de festa. Ho animem una mica o què? Va, 3, 2, 1 i... Vinga, va, tothom a cantar, que us la sabeu aquesta. Ara que la nit s'ha fet més llarga, ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la fred portes l'acord. Com diu, va? Ara que s'obren les paraules, ara que el vent bufa tan fort, avui que no fa falta veure't ni tan sols parlar per saber que estàs al meu costat. És ara el meu cor m'ha somrís content de veure quan la nit es fa més freda, quan abraços el teu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Un aplaudiment per Guillem! Que deixes quan t'aixeques, és el buit que hi ha a casa quan no hi ha ningú. Són petits detalls tot el que queda. Queda el jersei i un cabell llarg, vestit que mai més tornaria. El temps pacient ha anat passant i el t'agrada dir que avui estaries esperant que estiguéssim junts al teu costat. És ara el teu cor pot somrir content de veure quan la nit es fa més freda, quan m'abraços pel teu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Un moment tan emocionant com l'encesa de llums de la nostra ciutat, avui tenim amb nosaltres un personatge molt especial que un any més ha tornat per passar el Nadal a Sabadell. Ens ha robat el cor i ja s'ha convertit en un sabadellenc il·lustre.
Senyores, senyors, nens, nenes, gossos, gats, rebem amb un fort aplaudiment a l'únic, l'inimitable, el nostre... Bona tarda, Sabadell! Us alegreu de veure'm? Ui, a veure. A què quedem? Us alegreu de veure'm, sí o no? No? Esclar, no m'estranya. Us esperàveu el dolç i carinyós d'en Llaminer i en lloc d'ell em teniu a mi. Quina decepció, Doncs em sembla a mi que us haureu d'aguantar, perquè avui hi soc jo, la bruixa del carbó. Sí, soc jo, la malcarada, la més temuda, la lianta. I avui soc aquí per esgarrar l'encesa. Que és broma, però que no em coneixeu. Si a mi ara ja m'encanta el Nadal, és que com no m'ha d'agradar, amb totes aquestes cares tan felices i aquesta música. I les llums, esclar, l'encesa. Sabeu que jo no n'he fet mai cap d'encesa? He de trobar el Llaminer perquè ell és tot un expert en el tema. Estic molt nerviosa. Segur que teniu ganes de veure'l, oi? Sí? Molt bé, doncs mireu, vaig a buscar-lo i li demanaré a veure si em deixa apretar el botó. Us deixo aquí amb una miqueta més de música. Som-hi! Bona tarda, Sabadell! Com estem? Ara, mentre la bruixa del carbó va buscar el Llaminer, nosaltres, el Llaminer, ens ha encarregat que portem una mica de reggae aquí a la ciutat. Esteu preparats o no? Així m'agrada. Aquesta cançó sé que us la sabeu tothom, així que espero que la canteu amb mi. Vinga! A 25 de desembre, fum, fum, fum. A 25 de desembre, fum, fum, fum. Han nascut un minyonet, ros i blanquet, fill de la Verge Maria, és natat un establia. Fum, fum, fum. Han nascut un minyonet, ros i blanquet, fill de la Verge Maria, és natat un establia. Fum, fum, fum. Bueno, molt bé, sembla que els hem d'animar una miqueta més, Esteu una mica tímids encara, Vinga, No sé si va, vindrà una el mica. Llaminer, Exacte. A veure, fem una altra i ens ajudeu una miqueta? Sí? Va, provem-ho. I diu... Aquí dalt de la muntanya. Aquí dalt de la muntanya. Sí, hi ha dos pastorets abrigadets, amb la pell i la samarra, mengen nous i botifarra. Fum, fum, fum. Sí, hi ha dos pastorets abrigadets, amb la pell i la samarra, mengen nous i botifarra. Fum, fum, fum. Jo crec que ho podem animar encara més, Crec que una miqueta sí, no? Escolteu, va. Jo faig el 25 de desembre i tots junts fem el fum, fum, fum. Sí? Preparats o no? Ho provem? A veure, va. El 25 de desembre. Fum, fum, fum. Va, stop. Un moment. Sou moltíssims aquí baix, Crec que podeu fer més soroll. No ens han sentit ni a Terrassa. I ens ha de sentir el Llaminer. A veure. Vinga, amb més ganes ara, va! Ho tornem a intentar. El 25 de desembre. Fum, fum, fum. Ara sí! El 25 de desembre. Fum, fum,
Majoral, el gran tabal, el gran tabal. Jo el faré 10.000 campades amb un salt totes passades. Pum, pum, pum. Ja respon el Majoral, el gran tabal, el gran tabal. Jo el faré 10.000 campades amb un salt totes passades. Pum, pum, pum. Vinga, va, tots junts. Pum, pum, pum. Més fort. Pum, pum, pum. Molt bé, gràcies. Em pots escuchar en algun moment o què? Tic-tac, tic-tac. I ara, per veure un moment tan emocionant com l'encesa de llums de la nostra ciutat, avui tenim amb nosaltres un personatge molt especial que un any més ha tornat per passar el Nadal a Sabadell. Ens ha robat el cor i ja s'ha convertit en un sabadellenc il·lustre. Senyores, senyors, nens, nenes, gossos, gats, rebem amb un fort aplaudiment a l'únic, l'inimitable, el nostre Llaminer! Hola! Ui, espera, que no escolto res, eh? Hola! Què tal, com esteu? A veure, els de les entrades barates del fondo, què tal, com esteu? Mare meva, però quina gentada! Escolta, jo tinc una pregunta per tots i totes. A veure. A vosaltres us agrada cantar? Sí o no? És que a mi no hi ha res que em faci més feliç que cantar. I he pensat que podríem cantar una cançoneta que potser no sé si us la sabeu. A veure, és la cançó... Però com ho sabíeu que anava a cantar la cançó del Llaminer? Escolta, voleu cantar la cançó del Llaminer amb mi? Escolta, vosaltres també m'ajudareu, oi? Sí? Vinga, esteu tots preparats? Doncs mira, farem una coseta, va. Ara, a la de 3, cridarem tots super mega fort. Llaminer! Sí? Però super mega fort, perquè si no, els de la banda no començaran a tocar, perquè saps què passa? No escolten res amb aquests gorros que els hi han posat. Sí? Esteu preparats? Pulmons preparats? Doncs vinga, ben fort, a veure. 1, 2, 3... A veure, aquesta fan, a veure com fan. Vinga, va, que aquesta la sabeu, la podeu cantar amb mi. A veure com diu això. Llaminer, ja ha arribat el Llaminer, amb bastó de caramel i un barret de sucre, un vestit de colors, ple de dolços i bombons, les sabates i els pitjons, plens de ratlles són. Sempre vull somriure, jo en tinc un ullet, com un calendari, sempre estic content. Però banda, què feu? S'han venido arriba. Quin calm, home, quin calm. Soc molt dolç i ensucat i una mica entremaliat, però jo sempre estic a punt per muntar un sarau. A veure, que se'n vaig fent a veure com fan. Ei, superbé! I a veure com diu això. Llaminer. Soc aquí ben instal·lat al meu calendari. Jo ja ho tinc tot muntat. 24 finestrals, una història diferent, tots els dies de fet. Amb la ballarina i els dos sucatet, també hi ha una dada i un senyor gran. Sí, molt bé! L'alegria del Nadal! I a veure que te'n vaig per amunt! Soc el Llaminer! Escolta, un fort aplaudiment per tots vosaltres, que ho heu fet genial! Mare meva, Algun d'aquí baix ho ha fet millor que vosaltres, Mira-los, per això se'n van, pobres. No, escolta, però sabeu què venim a fer avui aquí, no? A veure, què venim a fer? Oh, clar, venim a encendre les llums de Nadal! Però per això no ho faré jo tot solet,
No. Aquest any he convidat a una persona molt estimada que crec que ja ha sortit abans, que volia boicotejar-me aquí a l'esdeveniment. Sabeu qui és o no? Qui? La bruixa del carbó? La convidem a pujar? Doncs vinga, va, un fort aplaudiment per la bruixa del carbó! Ara sí, davant del llaminer, feu veure que m'estimeu. Sí, que abans t'he escoltat que em fets una miqueta... No sé jo, Carinyo, però us has de convèncer que a mi m'agrada el Nadal. Bueno, però escolta, tu saps què vens a fer aquest any aquí o què? Ah, sí que ho sé, sí. A veure, estic què venim a fer? emocionada. Bé, no ho sé, encendre els llums. Ah, exacte, venim a encendre les llums de Nadal. Però això no ho farem pas tu i jo solets, Ah, no? No, necessitem ajuda de més gent. A part d'ells, de tots aquests que estan aquí baix, necessitem ajuda de les autoritats de la ciutat, així que podeu anar pujant, pugeu. Que hem d'anar molt ben acompanyats, ja ho veuràs, bruixa. Fort aplaudiment! Endavant. Mira, ells són representants del Consell dels Infants de la ciutat, oi que ho he dit bé jo? Sí, com us dieu? Chloe? Emma, Emma. fort aplaudiment per elles, que faran una tasca molt important. I la resta podeu anar pujant, Passeu, que veureu el piset. Marta, que estàs fent tap. Vinga, Passeu tots. Ai, quina colla, quanta gent. Oi, sí, farem una patxoca tots juntets. Escolta, Marta, tinc una pregunta per tu. No t'espantis. Estàs segura que les fonts no s'encendran ara, no? Dic, a veure si començarà a sortir aigua, el liarem, Espero que no. No t'imagines? Esperem que Bueno, no. escolta, també La falta... nit és bo. Bruixa, falta també el més important per encendre les llums. Mira Què? la Marta com ho fa. No és una pilota, no, què ens falta? Què hi falta? Clar, espera, ens falta el motor. Espera, mira, uepa! Aquest mecanisme no falla Quina mai. infraestructura. No falla quina mai. Ja I em tot el que puc hem de fer... apretar, llaminer? No pots apretar encara. Perdó, no ho sé. No pots apretar encara, carinyo, no, encara no. Primer s'ha d'escalfar. Ah, A veure, heu escalfat per allà baix? Per aquí dalt, què tal, heu escalfat o no? Que mentiders. Bueno, la d'esports potser sí, però la resta no sé jo, A veure, va, hem escalfat? No, anem a escalfar una miqueta tots juntets perquè us veig aquí una miqueta encarrecarats amb aquest set. A veure, tothom, a veure, mans amunt. I mira, bruixa, hem de fer, mira, cap al cantó. oh, no sé si ho sé fer jo, això. Sí, cap a l'altre cantó, mira. Ui! Vinga, a veure, les cames, vinga. Per aquí dalt també ho heu de fer, Vinga, a veure, l'altra cama, vinga. Ara tots a córrer una miqueta, mira. No, calma. Llaminer, no m'enganyis a mi, Jo no t'enganyaria pas. No, mira, això és més fàcil. A veure, què hem de fer per encendre les llums? Apretar el botó! No, abans d'apretar el botó, I no ho sé. s'ha de fer un compte enrere. Un compte enrere. Sí, s'ha de fer un compte enrere. Sí. Comptarem tots, de 100 a 0. Vinga, va. 100! 99! Llami, carinyo. Home, vols que ens hi fas? Que se'ns farà cap d'any aquí comptant enrere? Ah, sí, que parem d'anar a la plaça del Piel. No, vale, sí. Vale, no, farem de 10 a 0, què et sembla? Dic que sí. Sí? Tots Sí. sabem comptar fins a 10, ho portem bé. Sí? Sabeu comptar de 10 a 0? Oh, sort, Perquè el cuiner del calendari no en té ni idea, Oh, però Està ja un en sé. embolic amb els números, una cosa, bueno, va, esteu preparats? Però a poc i bona lletra, no cal córrer, sí? Per aquí dalt esteu preparats? Apreteu, clar, apropeu-vos una miqueta, perquè quan arribem a 0, pa! Ai, quins nervis. S'encendrà la ciutat, ja ho veuràs. Bueno, s'encendrà o hi haurà un altre apagón. T'imagines? Totes les No, fosques. Llaminer, no criguis amb el teu. No, ho faré bé. A veure, tothom preparat? Encara no, Comptarem de 10 a 0, Sense córrer ja veureu que sortirà aquí un rellotge ben maco aquí al darrere. Sí, és com el meu rellotge del meu calendari, ja ho veureu, no té pèrdua. I ens ajudarà a fer com mira. Tothom a punt. I a veure aquest compte enrere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bueno, per vosaltres també, que ens heu ajudat i ho heu fet molt bé. Bruixa, què tal, què t'ha semblat? Estic molt emocionada. Ah, sí? Què? Ha sigut fantàstic, no? Repetiràs un altre any o què? Home, no ho sé. Això ja si tu em deixes. Bueno, i tant, i tant, i tant. Però escolta que la festa no s'ha acabat, eh? No, Què la ens festa falta? encara no s'ha acabat, no? Perquè venen més cançons. Més cançons! M'encanten les Sembla cançons! ser que aquest any ens deleitareu en nit amb una Nadala, no? Oh, Que no canteu vosaltres. qui vol el micro? Perdona? El de cultura, no? Que canti. Diuen que no. Diuen que millor deixem els cantants de debò, sí? Escolta, un fort aplaudiment per potser tots vosaltres que ens heu Moltes ajudat. gràcies. Ja podeu baixar, al tanto no caigueu, eh? Teniu més ganes de festa, sí o no? Bruixa, doncs què et sembla si cantem unes Nadales més? Vinga. Sí? I escolta, i després farem una última que jo crec que també la coneixen. Vols dir? Sí, jo crec que se la saben l'última, però deixem mentrestant un cou una mica al cor, no? Ai, sí. Que mira que guapos que venen. Que ho fan bé, eh? Són Doncs ben escolta, macos. us deixem amb una miqueta més de música i res, que ara la Bruixa i jo tornem en un minutet, ja ho veureu. Tu et vols Que no trenar. pari la festa! Ai, mira com passem ara. Gràcies. A fora fa un fred que pela, segur que els carrers es gelen. No fa temps per sortir a peu, cau la neu, cau la neu, cau la neu. Quan no em penso molt, hi ha crispetes a punt per coure. Ens seuen aquí a prop meu. Cau la neu, cau la neu, cau la neu. Quan m'escriguis el bona nit, però si m'abraces ben fortament, arribaré cada
Doncs vinga, ben fort. 1, 2, 3... Va, que aquesta la podeu cantar vosaltres. Tu te la saps, no? Vinga, tothom a cantar! És el moment de brillar, de riure junts, de poder celebrar. Temps de sorpreses, de regals, il·lusió, de galets i torrons. Mira com allà baix! No és temps de mania, posa't les piles, és alegria per Omple de solidaritat fent per mi. Rosa i Montse, deixa un lloc ben discret per posar-te a ballet. Sí, tots, i el dia 5 que arriben els Reis. No és temps de venir, sí, vinga, ara que sí, tots junts ben forts, a veure com diu. Sí, senyor, fort aplaudiment, que ho heu fet molt bé! Bueno, escolta, bruixa, i un fort aplaudiment també per aquesta meravellosa banda que ho ha fet super mega bé. Mare meva, és que tot afinadíssim, Mare meva. I també un fort aplaudiment. Oh, quina pressa tenen aquests. Pel nostre cor que ho ha fet molt bé. Bravo! Bueno, però escolta, que res, que nosaltres marxem, però bueno, que la festa acaba de començar, I tant. Així perquè ens veiem a partir del dilluns, a partir del dia 1 de desembre, al calendari d'Advent, amb una nova aventura cada dia, si ho deixem així. Sí, Però sí. bueno, nois, Zero molt bones spoilers. festes Molt bones festes! i somriu endavant!